La UGT reclama compromís amb la prevenció d'assetjament sexual a la feina. L'AMB posa en marxa els nous models de recollida selectiva perquè al 2020 es reciclin la meitat dels residus. Torna en escena el Pla Director Urbanístic d'Infraestructures. Bona tarda. La seu d'UGT a Cornellà ha acollit la jornada d'assetjament sexual a les empreses, prevenció i abordatge. L'activitat s'emmarca en el 5è Congrés de les Dones de la Comarca, que s'està celebrant al llarg d'aquest 2018 amb el lema 100% feminista. L'assetjament sexual no ha de viure en l'obscuritat. És un aspecte sobre el qual s'ha de posar el focus per treballar en la seva prevenció i saber com abordar-lo. Amb aquest objectiu, l'UGT ha organitzat a la seva seu a Cornellà la jornada L'assetjament sexual a les empreses, prevenció i abordatge. L'activitat forma part del programa del 5è Congrés de Dones de la Comarca, que durant tot aquest 2018 porta el seu lema 100% feminista al cim de les lluites socials. En aquesta jornada, l'UGT no només reclama la força del sindicat en el combat contra l'assetjament sexual, sinó que també insisteix en la unió d'empresaris i treballadors per extirpar aquesta xacra. El acoso sexual es el gran desconocido porque siempre se ha invisibilizado, las mujeres hemos asumido el papel de víctimas y creemos que es el momento de sacarlo a la luz y de formar a nuestros delegados y delegadas para saber abordarlo. L'assetjament sexual és un atac a la integritat física i moral de la víctima, així com a la seva llibertat sexual i al dret del treball. Les persones que pateixen aquesta xacra se senten indefenses, aïllades i superades per la situació d'atac i tenen serioses dificultats a l'hora de desenvolupar les seves tasques. Ningú pot mirar cap a un altre costat davant d'un possible cas d'assetjament sexual. Els empresaris tenen l'obligació de garantir un clima segur per a treballadors i treballadores i si ets còmplice en silenci, estàs facilitant la continuïtat de l'assetjament. En aquest sentit, Carlos de Pablo ha volgut destacar el paper dels homes en la lluita feminista. Fins que els homes no assumeixin la seva no culpabilitat, o sí, i el seu rol actiu en la continuïtat de les desigualtats en el dia a dia de les nostres vides i també en el món del treball, doncs no canviarem. En la jornada hi han participat Telma Vega, inspectora de Treball i de Seguretat Social a Catalunya, Alicia Dalmau, tècnica de prevenció de riscos psicosocials de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral, i Cenci Domínguez, assessora laboral i formadora en matèria d'igualtat de gènere de la UGT de Catalunya. Com ha dit Victòria Corbacho, fent referència a UGT, però és una màxima que hauria de regir la societat, és el moment de fer del feminisme la nostra bandera. L'Àrea Metropolitana de Barcelona ha presentat aquesta setmana els nous models de recollida selectiva que s'implantaran als municipis metropolitans, molts dels quals formen part del Baix Llobregat. Castelldefels, El Papiol, Sant Just d'Esvern i Torrelles de Llobregat són alguns dels municipis que formen part d'aquest pla. Aconseguir que la meitat dels residus es reciclin l'any 2020, com planteja la Unió Europea. Aquest és l'objectiu dels nous models de recollida selectiva que ha impulsat l'Àrea Metropolitana de Barcelona i que va presentar dilluns al jardí de la seva seu. Conscients que la participació voluntària en la recollida de residus a través de contenidors al carrer ha tocat sostre, des de l'AMB han treballat en una vintena de projectes amb un paquet de subvencions de 4 milions d'euros. Tot aquest canvi de model, tot aquest nou impuls que ens ha de permetre sortir d'aquest estancament i que a finals d'aquest any estem segurs que ja podrem començar a donar bones notícies respecte a una política prioritària i imprescindible pel que fa al medi ambient. A municipis com Sant Just d'Esvern o El Papiol s'instauraran contenidors intel·ligents que s'hauran d'obrir amb targeta, mentre que a Torrelles de Llobregat ja es treballa amb el sistema porta a porta domèstica i supera àmpliament el 60% de la recollida selectiva. El repte de futur és continuar avançant. Fer que la gent torni a agafar l'empenta que va agafar en el seu moment i que no es relaxi i que vegi que aquest tema dels residus és un tema de tots, és un tema important, és un tema que ens ha de fer reflexionar tots els ciutadans metropolitans.
Castelldefels, per exemple, l'any 2016, amb un 28% de recollida selectiva, estava per sota del percentatge mitjà de l'àrea metropolitana, que està al voltant del 34%. L'equip de govern ha remunicipalitzat el servei de neteja i les dades han millorat. Han adaptat el sistema a l'increment de la població, col·locant les illes ecològiques per facilitar la recollida selectiva amb una campanya d'implementació. Ara posen el focus en la recollida dels residus de comerços i grans supermercats. Les dades ens diuen que amb la recollida porta a porta comercial nosaltres podem millorar fins a un 10% aquesta recollida a la nostra ciutat. Per tant, tenim un gran repte. Nosaltres estem intentant que la ciutadania ens acompanyi, ho estem acompanyant molt amb campanyes informatives i amb molta informació i amb molta pedagogia, no?, als veïns i veïnes, i en especial, com deia, als restauradors. Es preveu que la implantació dels nous sistemes de recollida de residus suposi un repunt de reciclatge visible en aquest 2018. Escriure cartells en braille i instal·lar rampes als accessos de les botigues. Aquests són només alguns dels consells que les persones amb discapacitat donen per fer del comerç un lloc més inclusiu per tothom. Per aconseguir-ho, avui s'ha celebrat a Sant Feliu la segona jornada metropolitana de l'AMB, dedicada a l'accessibilitat al comerç de proximitat. Espais reservats per cadires de rodes, traducció al llenguatge de signes i transcripció simultània pels assistents sords més allunyats de l'escenari. La segona jornada metropolitana dedicada a l'accessibilitat al comerç de proximitat ha volgut donar exemple des de la mateixa posada en escena per sentar les bases de com ha de ser un espai inclusiu. Aquesta jornada, organitzada per l'àrea metropolitana de Barcelona, ha servit per presentar a Sant Feliu de Llobregat la guia dels plans d'accessibilitat, un document que mostra el camí perquè els comerços de Catalunya puguin atendre millor al més de mig milió de persones amb discapacitat o amb capacitats diferents que viuen a la comunitat autònoma. L'àrea metropolitana el que fa és donar suport a aquesta guia econòmicament, coordinar totes les accions dels ajuntaments que formen part de l'àrea, amb aquesta idea, en aquest cas, de fer accessible el comerç, que és un àmbit que encara està una mica lluny del que hauria de ser la normalització de l'accessibilitat per part de les persones amb discapacitat. L'AMB no ha treballat sola. La guia s'ha elaborat amb col·laboració de la COCENFE, la Confederació Espanyola de Persones amb Discapacitat Física i Orgànica. Ells tenen clar que el seu col·lectiu, que suposa el 8% de la població de l'àrea metropolitana, ha de ser protagonista a l'hora de pensar les polítiques que els afecten. Les polítiques en general s'han de fer també de la mà de les persones amb discapacitat, perquè en principi som les persones les que tenim protagonisme i també perquè escolten la nostra veu. A les persones sordes no cal cridar-les, basta vocalitzar perquè ens puguin llegir els llavis. Els cartells d'oferta es poden escriure en braille pel secs i els accessos a les botigues es poden adaptar perquè hi puguin entrar les cadires de rodes. Fins a 5 entitats representants de diversos tipus de discapacitats han donat avui consells simples, però massa cops oblidats, per fer un comerç de proximitat més inclusiu. Avui la jornada s'ha tancat amb uns tallers perquè siguin ells, amb la seva experiència, els que ens ensenyin com fer un comerç més just i accessible per tothom. El desbloqueig de l'article 155 torna a posar en marxa projectes molt importants per Catalunya. És el cas del Pla Director Urbanístic d'Infraestructures, que donarà un nou impuls econòmic als municipis del Baix Llobregat Nord. Una de les primeres mesures que ha pres el nou conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, és l'aprovació inicial del Pla Director Urbanístic d'Infraestructures de la ròtula Martorell-Abrera, que donarà continuïtat al Pla Director Urbanístic d'Activitat Econòmica del Baix Llobregat Nord. Tot plegat afavorirà el creixement d'aquestes localitats. Aquests creixements els necessitem tant amb sòl disponible, és a dir, per poder instal·lar més empreses i que aquestes puguin engrandir-se, i això és generació d'activitat econòmica, conseqüentment és generació d'ocupació, i per tant ens interessa molt a tots, però també aquesta generació econòmica d'activitat econòmica ha de venir acompanyada d'unes noves infraestructures, d'una millora de les infraestructures actuals, i tot això és el que preveu precisament el Pla Director Urbanístic d'Infraestructures. Fonollosa ha remarcat que Martorell compta amb un element central per l'economia del país, com és SEAT, la fàbrica més gran de l'Estat, i això, segons ell, ha de donar continuïtat al projecte d'expansió de la companyia i a la indústria de components del seu voltant. Pel que fa a les infraestructures, l'enllaç de la B40, l'A2 i l'AP7 es contemplen en el pla director. Jo celebro moltíssim l'aixecament de l'aplicació de l'article 155, precisament, entre altres coses, i fugint, repeteixo, de qüestions polítiques, sinó pràctiques, perquè desencallarem tot allò que estava encallat i tornarem a tenir un rumb normal i un diàleg normal amb el govern del país. Un dels problemes que teníem és que no teníem interlocutor. Amb l'aplicació de l'article 155, qüestions d'importància fonamental per a molts municipis van quedar totalment bloquejades i ara s'ha de recuperar el temps perdut. A Martorell, a banda d'aquest pla director, l'ampliació de l'hospital i la reforma d'urgències encara està pendent.
L'Audiència Nacional ha rebutjat el recurs de la Fiscalia que demanava empresonar la membre del CDR de Viladecans. Tamara Carrasco és investigada per delicte de desordres públics i no per rebel·lió ni terrorisme. L'expedient de Tamara Carrasco podria traslladar-se d'aquí ben poc a Barcelona, i és que l'Audiència Nacional ha desestimat el recurs de la Fiscalia i rebutja enviar-la a presó provisional. L'activista serà investigada per desordres públics i, com que el Ministeri Públic no té competències en aquest tipus de delicte, la causa podria acabar a la ciutat comtal. Les acusacions per rebel·lió i terrorisme són història, tot i que es mantenen les mesures cautelars. Tamara Carrasco es troba en llibertat amb càrrecs, té prohibit sortir de Viladecans i està obligada a presentar-se periòdicament als jutjats. Les platges del Baix Llobregat són conegudes per tenir un encant que les diferencia del litoral de Barcelona, però tenen un problema. Són de difícil accés. Per aquest motiu, Rodalies augmentarà la freqüència de trens durant els festius i caps de setmana d'estiu. Des d'aquest passat dissabte, Renfe ha augmentat l'oferta de trens per viatjar fins a l'estació de platja de Castelldefels. Aquesta línia és la coneguda com R2 i s'augmentarà amb 17 trens més durant els caps de setmana i festius dels mesos d'estiu. L'operador és conscient que les platges del Baix Llobregat poden ser de difícil accés per tots aquells que no disposin de cotxe per desplaçar-se. Amb aquesta mesura, Rodalies de Catalunya promou l'activitat a la nostra comarca i explota 15 quilòmetres de platja, algunes d'elles amb el distintiu Bandera Blava. Les noves parades es realitzaran tant en els serveis direcció Barcelona com en direcció sud, el que permetrà facilitar els desplaçaments cap a les estacions costaneres d'aquesta línia. En direcció sud, entre les 10 del matí i la 1 del migdia, s'incorporaran 8 noves freqüències de pas que permetran facilitar el trasllat cap a la costa. I en direcció Barcelona seran un total de 9 noves freqüències entre les 4 de la tarda i les 8 del vespre, el que significarà duplicar el número de trens en aquesta franja horària. Seur consolida la seva aposta de creixement a Catalunya amb la inauguració d'un nou centre d'operacions al Prat de Llobregat. Les instal·lacions superen els 8.000 metres quadrats i s'han realitzat amb una inversió de més de 3 milions d'euros. Encara que funciona des de Nadal, Seur ha començat aquest mes de juny inaugurant oficialment el seu nou centre d'operacions ubicat a la zona franca del Prat. Amb 8.740 metres quadrats, les noves instal·lacions aterren gràcies a una inversió de més de 3 milions d'euros i amb l'objectiu de millorar la capacitat operativa d'aquesta empresa de transports a tota Catalunya. En aquest sentit, el president de Seur, Yves Delmas, ha explicat que la presència territori català és important pel pes que té a l'economia espanyola, però també per la seva posició privilegiada per exportacions i importacions, amb bones entrades i sortides. La nau, que es va posar en marxa parcialment per donar resposta al repunt de l'activitat de l'empresa en època nadalenca, compta amb l'última tecnologia per saber, per exemple, en temps real, el seguiment de la mercaderia. A més, el centre de Prat té capacitat perquè 24 camions puguin descarregar directament i compta amb 33 molls hidràulics nous que permeten fer la descàrrega de mercaderia simultàniament a la xarxa d'arrossegament interna. Amb aquest nou centre d'operacions, Seur ja compta amb 12 punts operatius a Catalunya, on treballen 1.500 persones. Només 300 es concentren en l'àrea de Barcelona, on la companyia gestiona 26.000 enviaments cada dia, gràcies al centre logístic de la zona franca de la ciutat comtal. Seur va tancar l'any 2017 amb uns ingressos de 660 milions d'euros i 110 milions de paquets entregats a 230 països. Castellví de Rosanes ha modificat el reglament de prestacions econòmiques per ajustar els llindars econòmics i adaptar-los a la realitat de les famílies ateses pels serveis socials municipals. El reglament de prestacions econòmiques de caràcter social de l'Ajuntament de Castellví de Rosanes es modifica per poder ajudar a més persones en situació de dificultat. Els canvis van ser aprovats de forma unànime pel ple municipal i seran efectius una vegada s'acabi el termini d'exposició pública que fixa la llei. El canvi principal ha estat l'ajustament dels llindars econòmics inclosos en el reglament per adaptar-los a la realitat de les famílies ateses pels serveis socials municipals. Així, si abans les persones que volien accedir a les ajudes havien de disposar d'una renda igual o inferior al 70% de l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, ara la renda disponible haurà de ser igual o inferior al 100% d'aquest indicador. Alhora, s'ha reajustat també el percentatge de finançament de la prestació. També el barem de punts en relació i aquest percentatge de finançament.
El màxim se situa ara en el 95% del finançament per a persones que hagin obtingut de 8 a 10 punts en la valoració econòmica i social. No obstant això, es manté el 100% de finançament per a les persones que es trobin en situacions d'extrema necessitat. Segons l'alcalde de Castellví de Rosanes, Joan Carles Almirall, el que s'ha fet ha estat treballar aquest reglament perquè ja estava un pèl desfasat pel que feia als límits màxims per accedir a aquest ajut. Així, s'adapten als ingressos actuals del 2018 i es podrà arribar a més gent que necessita aquest ajut. La resta de regidors de l'oposició va manifestar-se a favor d'aquesta modificació perquè es pot arribar a més gent amb més necessitats. Santiago Ballester és el nou president de la Unió Patronal Metal·lúrgica de l'Hospitalet i el Baix Llobregat en substitució de Manuel Rosillo. Un miler d'empreses de la ciutat formen part d'aquest patronal. Santi Ballester és el nou president de la UPM Vall, la Unió Patronal Metal·lúrgica del Baix Llobregat. Aquest empresari del sector de la metal·lúrgia, exregidor i exdiputat i actual president del Centre d'Esports L'Hospitalet, serà l'encarregat de dirigir a partir d'ara aquesta entitat que s'encarrega de defensar els interessos de les empreses de l'Hospitalet i el Baix Llobregat. Ballester substitueix Manuel Rosillo, que ha estat president de la UPM Vall durant 25 anys. Un dels principals objectius del nou president és trobar gent preparada que pugui accedir als llocs de treball que requereixen les empreses de l'Hospitalet i el Baix Llobregat. De trobar persones adequades pels llocs de treball que es necessiten. Això és un tema fonamental. Nosaltres estaríem encantats de que la gent que viu a Hospitalet i Baix Llobregat treballessin a Hospitalet i Baix Llobregat. Això seria la quadratura del cercle. Això és molt, molt complex i no és així. Totes les empreses, la seguretat de les empreses en quant als treballadors, perquè tothom estigui tranquil, ajudes, les ajudes que moltes vegades les empreses no coneixem, no arriben a conèixer la quantitat d'ajuts que hi ha i tot que tenim al nostre abast. Ballester ha destacat també que una de les principals demandes de les empreses de la ciutat és la falta de seguretat als polígons industrials i la manca de manteniment d'alguns d'aquests recintes. Indiquem molt això que ens diuen les pròpies empreses, la seguretat, segons el polígon estan. Tenim polígons de la cartera al mig, polígons de travessia industrial, al carrer Cobalt, al començament o al final, depèn de com es miri, tenen les dificultats que tenen de seguretat i això el que reivindiquem molt de cara a la pròpia Ajuntament. No? Els polígons industrials que estan moltes vegades deixats a la mà de Déu i que bueno, hi ha aquesta seguretat als vespres, etc. Comunicacions, a la fibra. Santiago Ballester afronta amb il·lusió aquesta nova etapa al capdavant de la Unió Patronal Metal·lúrgica. Per ell, aquest nou càrrec és una responsabilitat més, però també és un reconeixement a tots aquests anys de treball a les seves empreses. El pròxim divendres 8 de juny finalitza el termini de participació per definir quin ha de ser el futur per la zona ubicada entre el carrer Teide, els accessos al Parc de les Planes i la zona del Pont de Matacavalls. A partir de les propostes, un equip d'arquitectes presentarà diferents solucions i els veïns escolliran quin es portarà a terme. ¿Qué te gustaría que se pudiera hacer en esta zona de la calle Teide? Podemos decir tres cosas de estas que te parezcan más prioritarias. Área de juegos infantiles... En aquests darrers dies, un grup d'encastadors han recorregut els carrers dels blocs de la Florida fent preguntes als ciutadans sobre quin ús es podria donar a diferents espais del barri, com són el carrer Teide, els accessos al Parc de les Planes o la zona del Pont de Matacavalls, uns terrenys que Renfe ha de cedir a l'Ajuntament. En el Pont de Matacavalls, a la zona esta que está, podrían hacer unos jardines o una zona de picnic y sobre todo iluminarla más, porque a veces por la noche puede pasar como que hay gente que se pone ahí sobre todo para cosas malas en lugar de disfrutar el espacio que es bastante grande y aprovecharlo mejor. Sugerí que podría hacerse huertos urbanos por esta zona, no se está fomentando mucho esto para el medio ambiente, sería un modo de comprometer un poco a los vecinos a que pudieran participar de esto. I la gent proposava quins són els usos que se'n podria fer. Bàsicament un resum seria que el recuperar-ho com a espai verd per la ciutat, que fos un element de connexió entre el Parc de les Planes i el carrer Teide, perquè pràcticament és un terreny que, vorejant el cementiri, arriba fins al Parc de les Planes. Amb la informació que es recopili de les enquestes i de les 11 trobades que s'han realitzat amb veïns, alumnes de centres educatius i joves, es farà un informe detallat amb les propostes. Amb aquesta informació treballarà un equip d'arquitectes que presentaran diferents solucions, però finalment seran els veïns els que escolliran quina opció es du a terme.
i finalment doncs, que hi hagi una consulta popular per tal de definir quin és el projecte doncs, que encaixa més amb la voluntat popular i encaixa més amb totes les propostes que hagin sorgit d'aquest procés de participació. A la tardor també es farà un procés participatiu semblant per decidir com reformar l'Avinguda Catalunya fins a l'estació de metro de la Torrassa. Es preveu que aquestes reformes puguin ser una realitat a finals del 2019 o principis del 2020. La majoria de molinencs i molinenques pagaran menys en el rebut de l'aigua a partir del proper mes d'agost. Aquesta nova mesura va ser presa al ple del passat dia 31 de maig. El ple del mes de maig de l'Ajuntament de Molins de Rei ha aprovat per unanimitat unes noves tarifes del Servei Municipal d'Abastament d'Aigua. El regidor de Medi Ambient, Josep Reventós, ha explicat com seran aquestes noves tarifes. Ha detallat les partides que han patit més modificacions respecte a l'anterior tarifa aprovada, el per què i quines diferències hi ha entre elles. Les noves tarifes aprovades busquen ser més ecològiques, socials i distributives. En l'escenari de canvi climàtic en el que estem, entenem que el missatge que ens toca passar a la població és que el que hem de fer és consumir menys aigua i, per tant, el que fem d'alguna manera és bonificar qui consumeix poca aigua o qui fa l'exercici de l'esforç de consumir menys aigua per penalitzar qui acaba consumint més aigua. Això significa que les famílies que consumeixin menys aigua, que són la majoria dels molinencs, pagaran un 5% menys en la seva factura i els que consumeixin més aigua, cada trimestre el seu rebut s'apujarà un 10%. A més, el regidor ha explicat que Molins de Rei té la sort de tenir recursos propis per obtenir aigua i és per això que resulta més barata. Si no tinguéssim pous d'obtenció d'aigua i l'haguéssim de comprar, resultaria molt més car. Malgrat això, Molins de Rei també té problemes i aquests són els aforaments. També tenim problemes i el nostre problema, el problema que tenim en el Servei Municipal d'Aigua es diu aforament. Si us fixeu en aquest gràfic, mentre que la mitja d'aforaments, el nombre d'aforaments per 1.000 habitants a l'àrea metropolitana és de 0,82, la mitja d'aforaments a Molins de Rei per mateix nombre d'habitants és de pràcticament 14. Per tant, això vol dir que tenim 17 vegades més aforaments que la mitja de l'àrea metropolitana i això vol dir que hem de fer alguna cosa. Hem de posar en coneixement de la gent que té aforaments que es pot i que s'ha d'acollir aquesta subvenció perquè el que necessitem és deixar de tenir aforaments per començar a tenir més abonats a la xarxa convencional i també tenim la intenció de promoure una ordenança per extingir els aforaments a data 31 de desembre del 2023. Paral·lelament, també s'ha creat una tarifa específica pels instituts, perquè no hagin de pagar el mateix que qualsevol empresa, i una tarifa social domèstica en què es bonificarà molt bona part de l'import de la factura. Aquestes noves tarifes, però, no seran efectives fins, com a mínim, el proper mes d'agost. Lluís Pasteller participa al Benvinguts a Pagès oferint visites guiades aquest cap de setmana a Camp Vilagut, a la comarca del Baix Llobregat, i participen 5 pagesos, 2 d'ells de Molins de Rei, Can Fises i Camp Vilagut. Arrenca una nova edició de Benvinguts a Pagès, un projecte impulsat a la comarca pel Parc Agrari del Baix Llobregat i que té per objectiu donar a conèixer l'origen del que mengem. A la comarca del Baix Llobregat hi participen 5 pagesos, 2 d'ells de Molins de Rei, Can Fises i Camp Vilagut. A Camp Vilagut podem trobar una gran varietat de fruita fresca i el seu agricultor, en Lluís Pasteller, ens ha explicat en què consisteix el projecte. Està fet amb això per acostar el ciutadà de la ciutat a l'origen dels productes que mengem en els mercats de Barcelona. Els pagesos ofereixen una visita guiada en el seu camp per ensenyar el seu mètode de cultiu i oferir els seus productes, que es poden adquirir a un preu més baix que el mercat. El dia de Benvinguts a Pagès fem unes visites guiades de mitja hora i els ensenyem tots els productes que tens i la manera que es cultiven i es conreen perquè arribin a bon port a l'hora de collir. A més, la major part de productes són ecològics, vull dir que no s'hi fan productes sanitaris molt agressius. Camp Vilagut es podrà visitar aquest dissabte i diumenge en horari de matí i tarda.
El proper dia 30 de juny es farà entrega dels premis anuals del certamen literari Ciutat de Sant Andreu. Enguany la participació s'ha quadruplicat. El certamen literari Ciutat de Sant Andreu de la Barca quadruplica les obres presentades en l'edició d'enguany. El lliurament de premis literaris, els premis Ciutat de Sant Andreu de la Barca, que es farà el dissabte 30 a les 9 al Teatre Núria Espert, en un concepte diferent del que s'ha fet en els últims anys. De fet, hem renovat el format, hem fet canvis i ja us puc avançar que de les 50 obres participants de l'any passat hem passat a 220 obres. Reduir les categories per ampliar la quantitat econòmica dels mateixos. Hem augmentat les quantitats econòmiques redistribuint-les. Que un premi sigui de 500 a 1.000 euros fa més atractiu. Això no ha suposat un augment pressupostari, perquè abans teníem 4 premis de 500 i hem passat a 2 de 1.000. Molt bona participació en la categoria de relat curt. Sobretot el microrelat ha sigut una aposta que ha fet que molta gent de Sant Andreu de la Barca participi. Per tant, hem fet un concurs literari encara més obert i més popular. Sobretot participació destacada dels joves dels instituts. I tenim constància que venen obres d'instituts. O sigui, que joves de Sant Andreu de la Barca han participat en el concurs literari. Per tant, no podem estar més contents. De 50 a 220 participants, i a més popular, i a més amb la gran qualitat de grans autors de tot arreu que continuaran participant, i a més afegint aquest punt popular, que la gent de Sant Andreu doncs, ha participat. El certamen literari Ciutat de Sant Andreu renova enguany el format per acostar encara més la cultura a la ciutadania. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.ctv.cat. Nosaltres tornem demà. Que passin una bona tarda.